Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dilluns. A pocs dies de la Setmana Santa, avui aquí al Tarragona 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona, volem analitzar la situació i les perspectives del sector del càmping, un dels sectors clau dins del turisme de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Per això avui hem convidat al programa el senyor Joan Anton, el president de l'Associació de Càmpings, precisament de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Senyor Anton, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Falten pocs dies per Setmana Santa, però aquest cap de setmana que deixem enrere ha estat d'alguna manera el primer, sense confinament, comarcal, en què ja han obert alguns establiments. Una primera impressió, primeres dades de com ha anat aquest cap de setmana, d'estrena, podríem dir? Sí, ha sigut un tastet. És veritat que la meteorologia no ha acompanyat i penso que han vingut o ha sortit de Barcelona, pel que diuen les estadístiques, menys persones de les que volien, però sí que s'ha vist unes ganes naturals, després de tants mesos i setmanes sense poder sortir, de canviar de comarca, canviar de província, i principalment el públic metropolità doncs s'ha apropat a casa nostra. I què tal han anat els càmpings que estan oberts? Suposo que encara no han obert tots, però no. Els càmpings que els hi han dit aquest dissabte i aquest diumenge? No, contents. Hi ha hagut una ocupació completa, però hi havia forces ganes de que els clients habituals, que són molt fidels als nostres clients de càmping i altres nous que arriben, doncs volien venir i bé, contents, molt curosos de quines eren les mesures sanitàries que hi posàvem. Nosaltres seguim amb el nostre segell Turisme Segur, Safe Tourism, que és un segell al qual ens vam adherir quasi tots els càmpings el juliol passat, i això dona confort, dona seguretat, i no res, que vinguin a disfrutar. I a partir d'aquí, a partir d'aquest tastet del primer cap de setmana, quines són les previsions que tenen per Setmana Santa? Doncs el que és el gruix dels 4 dies de Setmana Santa, complert. Acostuma a passar, però aquesta vegada, en el moment en què es van obrir les possibilitats de poder-se desplaçar, doncs això va ser un dijous, dilluns passat, que parlem de dilluns passat, dia 16, doncs molts càmpings ja van aparèixer amb la central de reserves quasi complertes pel que fa als 4 dies. La resta de dies, des de divendres 26 doncs, fins a dijous sant, doncs ja tenen una ocupació molt alta, un 60, un 70%. S'està veient també una certa distribució al nivell de fer les reserves. Entenc que qui pugui, pel que sigui, ha decidit no anar en el moment on s'espera que possiblement hi hagi més persones, i ha decidit repartir per nosaltres perfecte. S'esponja, per dir-ho d'alguna manera. S'esponja l'arribada o les estades dels diferents clients potencials. Nosaltres encantadíssims. I aquestes xifres com les valoren? Perquè tenir ja assegurat a 10 dies que durant els 4 dies centrals de Setmana Santa estaran al 100%, això com ho valoren? Pues molt positivament. Portem un any 20 que al final una mica es va arreglar l'estiu, però no vam arribar a les xifres que vam tenir un any anterior, a l'any 2019, i per tant nosaltres doncs ho valorem molt positivament, també anímicament, tant pels equips com per als empresaris, que la roda torni a funcionar i tornem a fer la feina que sempre hem fet i que crec que la fem molt bé. I això només amb clients catalans, no? Se suposa? Sí. O preveuen que pugui haver-hi... Sí, és client català. A veure, hem de dir que el client català és el nostre client de Setmana Santa, això ha estat sempre així. Vull dir, el client francès, holandès, alemany, anglès, aquests fan vacances després de la nostra Setmana Santa. Fins i tot els bascos, que són els altres grans clients nostres, la seva Setmana Santa és a partir de dilluns de Pasqua nostra, que és fantàstic per les nostres ocupacions. Aquest és l'abisme, no? Que quan arribem al dilluns de Pasqua hi ha molts càmpings que passaran a obrir, que no ho havien fet mai, però passaran a obrir només divendres, dissabte, diumenge, a l'espera que tot això es desbloquegi i que a l'abril, maig, doncs hi hagi certa normalitat. Liana va preguntar precisament per això, si després de Setmana Santa els càmpings estarien oberts, i em diu que alguns potser sí, però que d'altres només obriran caps de setmana. Correcte, de fet hem de dir que els càmpings que estan oberts a partir d'aquest divendres dia 26 són un 80% de l'oferta que tenim a la província de Tarragona. Els grans càmpings, i quan parlo de gran càmping parlo del càmping de grans dimensions, que té unes despeses d'estructura importants, vista precisament aquesta realitat, aquesta incertesa després de dilluns de Pasqua, doncs són uns quants que han decidit posposar fins al maig la seva obertura. I a dia d'avui quines previsions fan de cara a l'estiu? Ja sé que és molt difícil parlar de previsions, però... què s'han sumant? En principi bones. Hem de dir que, com hem dit abans, el client nostre és un client fidel, un client que ha posposat
ha posposat la seva reserva de l'any 20 a l'any 21 i, per tant, a dia d'avui estem contents. El que passa que és que una de les coses que hem fet nosaltres per facilitar aquest aplaçament, aquest ajornament del Gaudi de les seves vacances, és que hi havia una cancel·lació a cost zero. Per tant, en qualsevol moment pot passar qualsevol cosa que faci que la balança vagi cap a un cantó que provoqui cancel·lacions definitives, no? Per tant, pot hi haver un bon estiu, fins i tot podria haver un millor estiu si venen els nostres clients estrangers, però estem a l'espera de com evolucionin les realitats. Quins mercats creuen a dia d'avui, que ja sé que és difícil, perquè en fi, tot això depèn de com vagi la pandèmia, del nivell de vacunació, però a dia d'avui quins mercats creuen que poden ser els que vinguin més als càmpings de la Costa Daurada aquest estiu? Jo confio que França i Holanda, que és el nostre client tradicional, però és cert que França no està bé. Holanda està millor, però França està passant unes setmanes difícils. De fet, s'han agreujat les circumstàncies i les mesures per als francesos, no? Però principalment entenem que per proximitat aquest client francès que vulgui anar fora però que no es plantegi fer un viatge fora d'Europa, tot i que podria, doncs vindrà a casa nostra. Ha passat així tradicionalment. Per què creuen que els campings doncs, tenen tan bona resposta en aquests moments en què encara estem enmig de la pandèmia? Per la qualitat que ofereixen, per l'ambient de natura, perquè són espais exteriors precisament, que és el que més es busca? Sí, per tot plegat que està suggerint, no? Vull dir, arriba aquesta circumstància en un moment de maduresa per part dels càmpings, portem al voltant de 20-25 anys amb una reinversió contínua, amb una evolució cap al concepte més resort, cap a un concepte... Ja érem un poble de vacances, per dir-ho d'alguna forma, però amb l'entrada del mobile home, del bungalow, doncs, i la importància que li donem a l'animació, doncs estem amb una oferta realment molt diferencial lligada al que comentaves, no? A contacte amb el medi ambient, allotjament totalment individualitzats, vagis amb parcel·la o vagis amb un bungalow o amb una tenda, doncs tens el teu entorn, la teva bombolla, no? Que la paraula que hem assumit tots en els últims mesos, tens la teva bombolla per tu i això fa que hi hagi una gran demanda del nostre sector. Ara que parlava d'inversions, de les inversions que ens han fet aquests últims anys, en aquest últim també se n'han pogut fer o precisament venim d'on venim? Sí. Doncs ha estat impossible. No ha sigut així. Vull dir, els 20 milions d'euros anuals, en algun moment 30, si s'ha hagut fet algun projecte, doncs enguany ha baixat per sota del 10. Hi havia inversions ja compromeses d'alguns empresaris i les volien fer, però és veritat que tothom, tot i que pugui haver una bossa d'estalvi, perquè la major part d'empresaris de càmping són famílies que estalvien, famílies empresàries, doncs han decidit estar a l'espera de veure què passarà. En qualsevol cas, i més enllà d'aquestes inversions, consideren que la situació econòmica del sector, clar, afectada greument per la pandèmia, és dolenta, és suportable? És a dir, els efectes econòmics han estat suportables pel sector? Han estat suportables perquè quan parles amb la banca ens ho diuen, que som un dels sectors menys endeutats per aquesta realitat, per una realitat molt conservadora, d'estalvi continu, i ens arriba en un moment on s'han gastat dinerets per fer millor el món del càmping, cada empresari, però és veritat que en general, hi ha circumstàncies, però en general els empresaris de càmping tenien una situació financera sanejada i per tant no els ha afectat tant. És senzillament una qüestió de prudència com fem tots en les nostres economies domèstiques, és a dir, no sabem qui vindrà, si m'havia de gastar 500.000 euros, doncs me'n gastaré 200 per fer una qüestió mínima de manteniment i ja veurem què succeeix. Li plantejo un exercici de comparació que potser és un pèl difícil, però serà millor l'estiu del 2021 que del 2020 i en relació al del 2019 com creu que pot ser? Molt bé. Nosaltres confiem que sí. Si les coses no s'erren, si les coses no arriba a cap circumstància, per exemple, el que li comentava, si França d'aquí a l'estiu evoluciona i no continua igual, doncs pot ser un estiu millor que l'any passat, però les circumstàncies del 2019 haurem d'esperar un o dos anys més per poder-les igualar. És a dir, sí. Considera que necessitaran un temps? Necessitarem un temps, sí. Per què? Perquè les economies europees i catalanes no estan prou
fortes, per dir d'alguna manera, després d'un efecte tan greu com el de la pandèmia? Clar, i tots ens hem de guarir les ferides, no? Tots venim d'una circumstància una mica de xoc de veure què farem, i encara que hi hagi una situació de capacitat econòmica, hi ha hagut moltes reflexions darrere de tots els ciutadans europeus, i per tant, a l'hora de la despesa, doncs creiem que no serà la mateixa que pogués haver l'any 2019. Li he preguntat pel sector en general. Si parlem dels càmpings de Tarragona Ciutat, que també tenen un pes específic molt important en el conjunt de la demarcació, i també pel sector turístic de la pròpia ciutat de Tarragona, si fa no fa, van en la mateixa línia? Sí, sí, van en la mateixa línia, sí, sí, segueixen, no hi ha cap particularitat especial. Tindran, per tant, també una molt bona Setmana Santa i unes bones perspectives d'estiu? Sí, sí, en el cas dels càmpings hi ha un, per exemple, que no obre, la resta obre, i amb bones perspectives d'ocupació, sí, sí. Aquestes alçades de la temporada, que acabem d'estrenar la primavera, les portes de Setmana Santa i amb l'estiu per davant, tenen alguna reclamació en concret a l'administració? Alguna reclamació i alguna petició, d'altra banda, pel que fa a la promoció turística, que no sé si aquest any pot ser especialment important? Sí, és important que afinem bé el missatge amb el qual sortim a l'exterior. Molt important són les comunicacions polítiques. Al juliol recordem algunes declaracions per part de l'anterior president de la Generalitat que ens van fer mal. Vull dir, s'ha de ser poc alarmista, i amb això vostès en saben millors que nosaltres. És molt important veure quins missatges es treuen a l'exterior, perquè altres països europeus podien estar pitjor que nosaltres, però no ho deien, i en canvi nosaltres amb un excés potser de transparència. Però recordem aquelles notícies una mica escandaloses del Segrià. Aquí és el Segrià, que el coneixem, però a París o a Holanda és Catalunya is closed, no? Catalunya està tancada i per tant no hi vagis a Catalunya, no? I això ens va tenir les nostres afectacions, i fins i tot fora, el País Basc o el que sigui, o el propi Madrid o Saragossa, no? Vull dir, s'ha de tenir molta cura a l'hora de comunicar, sense haver d'enganyar res, però explicar molt bé i segmentar bé les comunicacions. Això per un cantó. I després, com sempre, anem de la mà de les administracions públiques pel que fa a promoció, i esperem, ens consta que s'estan fent campanyes per poder sortir. És cert que encara no és el moment, perquè com encara no hi ha el convenciment de puc marxar, doncs ara es van fent el que se li diu branding, una mica familiarització, perquè no s'oblidin de nosaltres, però encara no s'està fent la gran campanya publicitària. I creu vostè, o creu el sector del càmping, que s'ha d'incidir en algun mercat en especial aquesta primavera, previ a la temporada d'estiu? Catalunya, fins que no s'arreglin les coses, és Catalunya. Pel que fa i la resta de l'Estat, és a dir, zones de País Basc, Navarra, Aragó... Sí, aquest és el nostre mercat. El que nosaltres li diem a l'Eix de l'Ebre és el nostre mercat tradicional, juntament amb Madrid, però pel sector del càmping Madrid no és tan important. I després, doncs França i Holanda, està clar. Veurem com evolucionen les coses, perquè la pandèmia, en fi, ens està deixant algunes empremtes importants, per exemple, a França o a Itàlia, encara que aquest no sigui un mercat tan important pel sector del càmping. Altres qüestions, senyor Anton, que li volia plantejar, perquè són d'actualitat i afecten també el sector del càmping. Se n'està parlant molt els darrers dies a Tarragona i en altres poblacions de la Costa Daurada Nord del projecte d'instal·lació de pantalles acústiques per part d'Adif en diversos trams de la línia ferroviària. Curiosament, però, en aquesta primera fase anunciada no afecten directament els espais, els trams de línia ferroviària que passen per davant de diferents càmpings, de diferents instal·lacions que vostès gestionen. En qualsevol cas, quina és la seva opinió, quina és la seva postura sobre aquestes pantalles acústiques que vol instal·lar Adif? Per nosaltres són estratègiques, les necessitem, evidentment. Estem darrere d'aquesta qüestió, hem anat fent seguiment amb les diferents administracions en la mesura que es pot, perquè Adif no és una administració especialment accessible. I ara, doncs, de fet, venim d'una reunió ara fa pocs dies, no més d'una setmana, amb la subdelegació del govern, on reclamàvem, perquè amb aquesta fase publicada, com bé comenta vostè, d'alguns municipis de la Costa Daurada Nord, de pantalles acústiques, no hi sortia cap càmping. Llavors, el que ens van transmetre des de la subdelegació és que això és un projecte de diverses fases. En un primer moment s'ha decidit concentrar en els punts que la sonometria, els estudis sonomètrics, donaven major quantitat de decibels per la nit. Tenim a Torredembarra, tenim algunes zones de Tarragona, en canvi no tenim Altafulla o no tenim algunes zones, per exemple, de com a Ruga o Roda de Barà. Llavors, doncs, s'han agafat algunes zones concretes. Nosaltres continuem reivindicant això, tant és així que fins i tot de forma totalment autònoma hem intentat
presentar, o estem presentant, un dossier pels fons Next Generation perquè es faci un finançament ad hoc concret per als nostres apantallaments. I estan a favor del tipus de pantalles que planteja DIF? Li pregunto perquè hi ha entitats veïnals i municipis que han dit que aquest tipus de pantalles són molt, molt agressives. Evidentment són agressives. Evidentment són agressives i no són el que voldríem, perquè el problema, el focus del problema l'hem dit ja des de fa 8 anys, des de l'any 2013, que el sector del càmping, crec, desgraciadament pioners amb aquest tema, vam estar insistint a la ciutadania de la província de Tarragona, no sense èxit, que aquest projecte del tercer fil no era el que demanava el territori. Al final no ho vam aconseguir i ara tenim aquesta circumstància. El que hem de fer és prendre decisions sense deixar de treballar, considerem, per tenir una via per l'interior, per on passin les mercaderies. Desitgem que aquest territori duri molts segles i aquesta decisió s'haurà de prendre en algun moment. Fem-la ja, comencem ja a fer el projecte per desviar les mercaderies per l'interior. Mentrestant, necessitem les pantalles als càmpings. Uh-huh. Són lletges, però les necessitem. Tal com les planteja DIF, insisteixo. Ho dic perquè, clar, hi ha altres que diuen posar-hi arbres, fer pantalles que siguin no tan altes o no tan agressives visualment i paisatgísticament. Evidentment. El que passa que aquí, al final, hem d'escoltar què diuen els tècnics. I els tècnics et diuen que el que necessites per poder reduir els excessius decibels que provoquen el trànsit de trens de 750 metres són pantalles fonoabsorbents. I aquestes són les pantalles de, en alguns casos, fins a 5 metres d'alçada, en alguns casos fins a 8. No ens agrada a ningú, als càmpings tampoc, eh? Però és el que es necessita si volem reduir els decibels. No deixa de ser curiós que aquestes pantalles que vostès reclamen, vostès siguin els últims en tenir-les, no? Segons el plantejament de DIF, i en canvi els que potser se'n queixen més són els primers que les tindran, segons, insisteixo, el plantejament que fa l'empresa pública espanyola. Sí, si em permet utilitzar la paraula, és una certa perversió del sistema, perquè el que passa és que perquè es pugui finançar aquesta obra del tercer fil per fons europeus, DIF necessita complir amb normativa de salut dels ciutadans, dels habitants de la zona, i per tant diuen, escolta, te les poso perquè si no cobraré. I, bueno, una situació una mica caòtica, rocambolesca, que fa olor d'una altra època. Penso que al segle XXI les coses s'haurien de fer d'una forma molt més pensada, molt més pensant en l'interès comú. Ja li dic, des de l'inici, veient quin és el plantejament, recordo que fa 8 anys es parlava, fem el tercer fil ràpid perquè en 2 anys el tindrem perquè això serà provisional. Han passat 8 anys i el més calent està a l'aigüera. Sembla ser que es tindrà, en el millor dels casos, l'any 2023, 10 anys després, i quan parlem de provisionalitat amb el senyor Boira i amb l'equip que té a València treballant pel corredor mediterrani, ens diu que tot això de provisional no té res i que nosaltres ens l'haurem d'assumir amb els propers anys. És una situació dolorosa i el que ens queda és, des del sector del càmping, que hem d'agafar un posicionament, és fem les pantalles perquè les necessitarem, i penso que els ciutadans, mal que els hi pesi aquest mur de la vergonya, les necessitarà perquè el soroll serà insuportable, i insistim, cada dia és important per aconseguir un projecte alternatiu per l'interior. El fil, mai millor dit, parlant del tercer fil, però el fil d'això que comenta i per acabar la conversa, parlant d'això de la petició de demanar, de la petició de traslladar les mercaderies fora de la línia de la costa, de la línia ferroviària de la costa. Vostè abans ja ha mencionat que va tenir una reunió fa uns dies amb el subdelegat del govern central. Algun abans, alguna valoració d'aquesta reunió amb el delegat Joan Sabater sobre aquest tema de les mercaderies per l'interior? Sí, la veritat, i ens el creiem, el senyor Sabater defensa aquesta infraestructura per l'interior, a la vegada que també té el compromís perquè es desenvolupi la sortida d'ample internacional per la costa, perquè hi ha altres sectors econòmics i industrials que la necessiten, però ens diu i es compromet, igual que és important la 27 per tots, també pel sector turístic i també per la indústria, però es compromet també a insistir perquè la via per l'interior es desenvolupi el més aviat possible. Enguany tenim una mica les engrunes perquè ens queden 200.000 euros d'un macropressupost que té DIF per poder fer un avantprojecte, un tirar unes línies per on hauria de passar aquesta línia per l'interior. Tant de bo l'any vinent aquest pressupost s'incrementi perquè és necessari. És optimista? No. Crec amb la feina del dia a dia i com està fent, entre altres, la plataforma de mercaderies per l'interior,
de forma constant parlar amb els diferents intermediaris que estan a Madrid per aconseguir això. Les coses difícils costen, vull dir, això ho hem de saber. Ens dol que això l'any 2013 no hi hagués un consens diferent, però hem de seguir treballant, perquè ens afecta a tots els que vivim o treballem a la Costa Daurada Nord. Joan Anton, president de l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, gràcies doncs per compartir aquest matí de dilluns una estona amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona i, en fi, el més immediat, que vagi molt bé la Setmana Santa i també aquestes perspectives més o menys optimistes de cara a l'estiu al sector del càmping. Gràcies i que vagi bé. Gràcies, Ricard. Adéu-siau, bon dia. Joan Anton, el president, com dèiem, dels càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, avui convidat al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.